La festa de Sant Madiu s'endolceix el cap de setmana omplint els barris de Gràcia, Sarrià, Sant Gervasi i la Bordeta de carruatges i llaminadures en homenatge al pagès Madí. L'art també el trobareu al Caixa Fòrum, on l'exposició de la Qua mostra la cara més revolucionària de l'artista contra les convencions neoclàssiques. Infants i joves podeu aprofitar també per gaudir de les arts i la literatura al CCCB amb el Festival Flic, que arriba a la seva segona edició amb tallers de creació poètica i contes del circ. La nota musical la posa Noel Gallagher a la sala Resmatàs, que deixa enrere Oasis per presentar el seu àlbum en solitari. Les propostes estan sobre la taula, la tria és vostra.